La Camarata dels Pirineus ha passat aquest cap de setmana per la nostra comarca. Més de 25 joves promeses de la música de tot l'entorn dels Pirineus s'han reunit per fer 3 concerts a la nostra comarca. Tots 3 han estat amb un programa diferent i amb l'objectiu de fer-los créixer i donar-los experiències plenament professionals a nivell musical, a través del format d'orquestra simfònica. Sant Pau de Segúries, Setcases i Camprodon van acollir aquesta formació que va començar quan alguns músics encara eren nens. Fa 5 anys hem començat amb nens de 12 anys, que tenen ara 17 o 18. Anem creixent, cada vegada hi ha més gent. Al principi hem començat amb corda només i finalment s'ha afegit el vent, ja fa 3 anys, i cada vegada més. La Camarata té l'origen a Camprodon i va començar com una formació de caire amateur i amistós. Aquesta Camarata va començar fa 5 anys amb una colla d'amics a una casa particular de Font-rubí, Camprodon, perdó, i després hem anat continuant i cada vegada més gent hem hagut d'anar a un altre lloc una mica més gran. Des de la formació esperen poder tornar sovint a tocar el Ripollès.